començo de ben petit, a l'edat de 8-9 anyets, a molestar més que una altra cosa, però sí que començo a viure la tradició familiar, que era en aquest cas una fleca pastisseria, i sobretot des de la visió de l'emprenedoria. La meva evolució professional ha sigut, sempre parlo d'una escaleta, no? d'anar pujant graonets, sempre a poc, consolidant molt tot el que anava fent, fins que va arribar el 2007-2008, que vaig començar a fer concursos. El 2011, juntament amb un equip de dues persones més i un equip de quasi 20 persones que ens ajudàvem, vam arribar a guanyar la Copa del Món. Per mi va ser molt important perquè, com et deia, em va permetre començar quasi de zero, començar a viure una altra vida i amb unes altres motivacions i unes altres formes de fer. Pues la pastisseria del Jordi Bordas, diguem que ha anat evolucionant durant els últims temps, més després d'aquesta experiència que t'explicava del 2011, que va ser un punt d'inflexió, i on realment jo em volia diferenciar. Sobretot centrat en la que era la meva màxima preocupació llavors, que és actualment també l'alimentació de la gent. No? I hem treballat amb una línia, amb un concepte totalment diferent, que estem explicant actualment per tot el món, molt més lleugera, molt més centrada en el producte important i que s'adapta molt millor a les necessitats que avui en dia té la gent. I amb tot aquest camí ens hem decidit a muntar una petita aula formativa perquè ens donàvem compte que tota la formació que estàvem fent amb la Montse, la meva germana, era cap a fora sempre, no? A l'estranger. I ara actualment pues, estem arrencant amb l'aula aquí a Viladecans, que ha sigut una gran oportunitat per començar a donar a conèixer a casa nostra tota la feina que nosaltres fem. Quan faig formació sempre intento compartir molt l'experiència professional que m'ha marcat des de petit. No? Tot això fa que m'impliqui amb els projectes que hi ha a Viladecans a nivell d'ensenyament, concretament amb el de cultura emprenedora, que és un projecte que penso que és superimportant que els nens aprenguin la visió de ser autònoms, no? De poder muntar una empresa, de poder sobretot somiar, projectar una idea, projectar un negoci, projectar un concepte. Poder compartir tot això penso que és molt important per mi també, de poder pues, aportar aquesta petita experiència de 38 anys de vida i penso que els hi pot anar molt bé per la seva experiència, no? Que els hi ve d'ara en endavant.